Jo sóc Pilar Cerveró Cerveró. Vaig aquí en el 21. Que en febrer faré el 100. Un pare era llaurador. Teníem terres, el meu germà i ell pues, anaven amb això, anaven al camp i tot. A mi també li tocava anar, saps? El temps de les garrofes i tot això, pues, jo anava. Ni tarongers ni tot això, entonces no n'hi havia tants com ara n'hi ha. El campet que hi havia era per pues, criava de tot, grilles, cebes, tot per casa. Pare i fill anaven en el camió i feien d'ordinari. És que anaven a València, com cotxes no n'hi havia com ara, per anar-se'n seguit. Pues compraven, feien la compra que havien de fer, i si era així, anar molta volta i tot això, la deixaven en l'hostal i així. I ells, el camió, se parava en l'hostal, ho carregava, ho duia allí, ací al poble, i ho repartia. Llum sí que n'hi havia, però molt poc igual. Era molt poqueta, pues una pereta, una bombilla així una xicoteta i a la quinza. Ni per el carrer quasi tampoc. Era fosc. Ahí hi havia una font i ala. I d'ahí anàvem totes a carregar. Caia poqueta, fèiem una cola de canters que quasi res. Mentre pues, xuàvem allí. I allí s'armava perquè en caia un filet aixina. I si de nit no t'amplies, potser una xarra gran, trastos, pues els endemà havies de passar el dia en la font. L'àvia, per una sequeta xiconina, passava a un abrevador que anaven a veure els animals quan venia de treballar. I després d'allí passava a un llavaor. Havíeu encarregat de nit, quan acabaven de netejar, ai, de llevar i tot això, les dones a poca nit el netejava i per la nit s'amplia. Passava de la font a l'abrevador i de l'abrevador al llavaor. Si no anaves pronte, perquè ma mare era deliriosa en això, feia, quan vagis ja replicaràs tots els això. Xica, ves, ja està, pilles l'auia neteta, la primera, i mos feia els arradors de val per anar al llavaor a rentar la roba. I molts atrasos, perquè ara la que viu així de tants anys i pensa tot allò, dius, xa, mira, i se feien, estaven contentes, estaven, perquè no teníem altra cosa. Però ara, quan més de temps es vol, als 9 anys es començàvem a anar a escola. Tu fica't als 9 anys, que ara els 9 anys ja estan, ja van, Déu sap, de l'adelantatge i coses que van. Però als 9 anys es començàvem a anar. Però és que antes d'anar-te'n a escola, per lo menos ma mare ja me feia agranar el carrer i arruixar-lo, que era la costum. Això, lleig, saps el que t'ho vull dir? Però ho penses ara, diu, xica. Però mira, entonces no us donàvem compte. Pues se posaven el dos i dos, una davant i una darrere. Aixina, tot aixina. I n'hi havia una que no tenia parella. Sí. I això pegava la volta. I on se parava, l'altra se n'eixia, tornava a pegar la volta. 15 o 16 anys tindríem jo. I quan no sabien què fer, diu, pues toca, anem-se'n allà a furtar albercocs. Però és que el sant demà, i no ho collirem ni feren res, tal això, però mos crien a l'Ajuntament, mos avisen que anàrem a l'Ajuntament. El ben cert és que mos feren entrar una a una per veure que havien de declarar si no portàvem res. I mos donaren un susto, tot per donar-vos un susto, perquè no ho farem això més. I tenen el però mira, no sabíem on anar ni entretindre's. I doncs pues, anem sent allà al camp. Anàvem junts així amb els amics d'ells i això. I es començava a vindre en mi i això. I jo en tinc i altres nòvios no, però a tres xics, que potser, pues, no és que no me feien gràcia, que també em feien, però ell és el que caigué, doncs pues mira. I quan a Jorge Mistral, es criarem junts en el carrer. I així vingué quan ja era majoret, i venia això, i venia sempre a mi, perquè sempre anàvem, i anàvem junts. I
I deien, ah, doncs pues mira, Jorge Mistral, la teua Pilar. Sí. I va seguir, doncs, pues, a ma casa venia com si fora, perquè teníem molta amistat. Ell venia en festes, en vacacions i tot, venia, així al poble. I anàvem junts, i feien teatre també. I me recordo que feren Don Juan Tenorio, i ell va fer de Don Juan, que anava de gent, vingueren de Real i d'un troi, i el saló que ell estava plenet. Els Nadals pues, eren bonicos perquè sí que s'ajuntaven tota la família, tots, encara que visqueren fora, tots esperàvem a casa. I mon pare es posava tot, d'ample i xina, només volia que estigueren tots. En els bous, oh, el meu germà era molt aficionat als bous, era locura. I me'n recordo que un dia teníem a tota la família allí, venien els de fora i tot. Era un dia d'entrar. I estem esperant-los per dinar, estem esperant-lo per dinar i ni venia ni venia. I l'entrada s'havia acabat. I mon pare, este xiquet, va que sempre m'hi feia a mi quedar mal, no sé quantes vegades. Normalment cert és que es posa res de la porta en la corretja amb la mà. I és que s'havia escapat una vaqueta. I se n'havia anat ella a veure si la recuperàvem. I se n'havia anat a replegar-la. I quan entrà, pues, li donarà un rap a polvo. Claro, ell vol que estiguen tots. En guerra, pues, com no teníem, i així no passava res, i la gent jove, ja saps que només tenien gana de festa, se n'anàrem a fer ball una nit i estàvem en guerra. I això pues, estava perseguint perquè no volien, saps? Se n'anàvem a aquell tio Conrado allà baix, que tenia la fusteria, una fusteria, i llogàrem a un home de Montroi que tocava l'acordeón i vingui a fer-nos ball. Però encara no havíem començat i ja teníem la Guàrdia Civil allí. Això era en guerra, que no volien. I vos enviaran a tots a casa. Molt diferent d'ara. Tot el que no ha viscut així a tants anys, perquè jo ho penso i jo dic, oi, i tot això ho han viscut.